Començarem per el lliri, ja que és un dels noms d'aquest moviment que fa honor al lliri, al gust del lliri, però en particular al lliri blau. Tots els lliris, que la paraula lliri ja se pot aplicar a un gran conjunt de plantes, però algunes, per a diferenciar-les, el que fem és posar-li un adjectiu. Lliri blau, lliri blanc, lliri d'aigua, lliri groc, perquè lliri, la paraula lliri, és una paraula polisèmica, encara que quasi tots, quan pensem en lliris, una de les primeres que ens vindria al cap seria aquesta, perquè a més té un valor simbòlic en l'heràldica, és allò de la flor de lis, no? Però la paraula lliri, en el fons, és una translació d'una paraula egípcia molt antiga, que ara ho aixina, que ho seria lluny, que després en les llengües europees va acabar sent lliri. I es referia, en el seu moment, a un lotus, una planta que eixia del fang pel matí amb el sol i s'obri i deixa veure enmig els estams grocs, de tal manera que era com un símbol solar. I quan se posa el sol, s'amaga i ella sola es reclou baix l'aigua. És el lotus, que per als egipcis era sagrat i que formarà part de molts capitells, de moltes columnes, quan un va a Egipte i ho veu, o moltes esteles funeràries, d'això així no n'hi havia, no n'hi havia menys tants, era més escassa, però quan la paraula arriba a Europa li ho apliquen a altres plantes que també s'obrin, que també són obertes i moltes d'elles, a més, que creixen en el que és els llocs un poquet entollats amb fang. Llavors li van dir lliri a plantes com aquesta. Està en concret el lliri blau. Un lliri blau que ha sigut usat no únicament com a ornament, sinó que ha servit també per a fer algunes de les rondalles populars, que és una altra de les coses que el modernisme també replica respecte de la literatura, i s'implica molt. Hi ha una rondalla popular dedicada a aquesta planta, que es diu la flor del lliri blau, a voltes el que diuen la flor del lliri blau, del lliri blau. Vaig a contar-vos-la, perquè igual la recordeu, és una rondalla popular que després va agarrar el mestre Joaquín Rodrigo i va fer un poema sinfònic a aquest nom, per la flor del lliri blau. El mestre Rodrigo, el del concierto de Aranjuez, ese mateix. També hi ha una altra variant, una altra que va fer independent, un altre músic valencià, Agustí Alamant, també fantàstica, música coral, que en el 72 va fer l'Escola de Magisteri, perquè és una mena de la recerca dels xiquets com a copartíceps de la rondalla a través de la música. Estem mesclant i ho farem contínuament. Però què diu la flor de lliri blau, la rondalla? Hi havia un rei, bo, bondadós i tal i qual, major, que en un moment donat està a punt de morir perquè té una malaltia estranya. Després de consultar a molts metges i apotecaris, un li dona la solució. Li diu que només se salvarà si aconseguís olorar la flor del lliri blau. El rei tenia tres fills. El major, que era una persona vanitosa, envejosa, de poca qualitat moral. El segon, que era més aïna, un gos malfaener, un golafre, no era roïn, però en fi, no... I el tercer, que era un bon xic, amb ganes, amb bona actitud. El pare ho comunica als fills i li diu, sí, estic molt mal, estic malalt, i m'han dit que la flor del lliri blau és l'únic que ens salvarà. A veure si algú de vosaltres és capaç de trobar-la i, en fi, li estaré agraït. Cada dia se'n va un fill, un primer, després l'altre, després l'altre. I quan passava en camí de la búsqueda de no sabia on de la flor del lliri blau, hi havia allí en un camí una velleta, una dona major, amb l'aspecte desmaiada, que demanava algo de pa, algo. Els dos primers passen i no li donen res, i el tercer li dona compartit amb ella un tros de pa.
La velleta queda una fada, agraïda, i diu, mira, tu eres l'únic que saps llavors de mi, vaig a dir-te on està la flor del llit. I li indica. El fill va a la garra i en tornant se troba amb els germans, el major i el vejós, de veure que aquell tenia la flor del lliri blau, el mata. Bueno, intenta matar la fuega i quan pensa que ja està mort, fa un clot en terra, el colga allí i el tapa. L'altre germà, acovardit, però sense voler ser no, vol enfrontar-se al major de veure el que ha fet. Almenys aprofita que l'altre no mira i en una canya, que estava al costat d'un riu, en un canyar, una canya que havia allí, li buida tots els que són els nyus, en aquella grossa la clava en terra on estava el germà, per a veure si almenys tenia aire i podia respirar i sobreviure. Se'n van els dos germans, arriben a casa i el major li ofereix al pare la flor del lliri blau. En el moment que el pare t'agarra, la flor parla i diu, no és esta la mà que t'ha donat la flor la que realment m'ha trobat. El pare, estranyat, diu, què passa aquí? Diu, on has trobat la flor? Vale, anem-ho. Se'n van a buscar el lloc, però si era veritat, que este sabia on estava la flor del lliri blau. Mentrestant, un pastor que havia per allí havia vist el canyar, que havia vist la canya aquella grossa que marcava que era on estava baix l'altre, talla i se fa una flauta, que està tocant una flauta, quan arriba la comitiva reial, rei, fills, i quan s'aproximen i passa per allí el germà major, el que havia intentat matar menut, la flauta que estava tocant el pastor, la melodia se transforma en algo que dia així. Passa, passa, mal germà, passa, passa i no en nomenes, que m'has mort en riu d'arenes per la flor del lliri blau. Ara és ràpid. Què passa? Què està dient aquesta flauta? A veure, què passa el segon? Passa el segon, que no havia fet mal, com el que diu, i la flauta torna a cantar. Passa, passa, bon germà, passa, passa i sí en nomenes, que no m'has mort en riu d'arenes per la flor del lliri blau. De repente, el pare entén que un s'ha comportat malament, l'altre tal, se posa a veure on està la canya i miraculosament el xic encara estava viu allí. El recupera, el pare li agraeix que havia sigut ell de la flor del lliri blau, desterra el major, li dona el mitjà i l'altre el fa. Aquesta rondalla és la rondalla de la flor del lliri blau. I és el lliri blau. La flor va aparèixer a la rondalla popular valenciana, que ha estat musicada per músics, diguem, valuosos. Mireu-ho. Ahí va bé. Una d'elles. Lo que dona de sí. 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 Inés. Inés. La flor de lis. La flor de lis, perquè en realitat li diem un lliri, però el verdader lliri seria l'Azucena, el blanc, que és a més d'una família completament diferent. Aquesta se li diu el lliri blau, és la flor de lis, que està a la base del símbol dels reis de França, també el símbol de Florència, de moltes altres coses. De Florència, perquè hi ha una variant de la iris fiorentina, que el seu tubercle, diguem, s'utilitzava molt en perfumeria. Fa una olor molt dolça, molt delicada, i encara se fan sabons allà en Florència basats en l'aroma de la flor de lis, en concret de la iris fiorentina. El símbol de Florencia, està en el escut de Florencia. I les monedes, els florins, els florins, els florins de Florencia eren amb el símbol. Eren perquè eren de la flor de Florencia, que a més en el nom de la ciutat, això que té un vins. És un símbol molt utilitzat en el modernisme, es podria parlar de moltes coses, figura de l'art audientment, en la literatura, en els poemes de Verlaine, de tots els modernistes i simbolistes, i també és un símbol religiós. El símbol religiós de la Verge Maria per antonomàcia de l'Azucena, el lliri blanc, que ja el veurem per ahir, però també el lliri blau. El lliri blau s'utilitza en molts quadres en què apareix la Mare de Déu, la Verge, perquè també és símbol de puresa. Té moltes llegendes. Posar una de tipus religiós, diguem, ja que Daniel ha comentat una profana, diguem, no? L'origen del lliri blau, segons una llegenda d'Alemanya. Resulta que hi havia un cavaller
no hi ha res, que arrepentit ja de les seues guerres i malifetes i tal, se retira un convent. I allà els monjos pues, l'acullen, intenten ensenyar-li les oracions i les litúrgies i tal, però l'home se veu que lo del llatí que no, no li anava bé, no aconseguia ensenyar-se el llatí, el pobre home, només va ensenyar-se a dir Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria, bueno, Ave Maria gratia plena, per lo menos, bueno, per allà, sense perdir Ave Maria, no recordo què seguia. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Però en canvi va passar tota la seva vida, els anys que li van quedar allà en el convent, repetint contínuament Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Finalment, quan va morir, segur que la mare de Déu agraïda, diria, bueno, no seria molt intel·ligent este orador meu, però se li reconeix, diguem, la devoció a la meva figura. I entonces diuen que de la seva tomba va eixir un llibre blau. Un llibre blau que en cada un dels seus pètals, en la part groguesa del centre, figurava la llegenda Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria. Els monjos espantats van obrir la tomba, van donar així aquest llibre blau, miraculós, i van veure que eixia de la boca del cavaller, que per suposo es mantenia incorrupte, i des d'entonces pues, ha sigut també la mare de Déu. Llegenda bonica. Que horror. Bueno,